Per als ajuntaments petits, trobar secretari és tot un repte. En el 40% dels ajuntaments, aquesta figura està en mans d'interins i el col·lectiu ho considera intrusisme. Un ple es pot fer sense alcalde, però mai sense un secretari. És una figura indispensable per a un ajuntament, però no sempre és fàcil de tenir-ne. És l'Estat qui convoca oposicions i des de fa temps la convocatòria de places no cobreix la demanda. Però no són prous funcionaris de carrera per cobrir totes les vacants que existeixen. Aquesta és la problemàtica. I la problemàtica és fàcil de solucionar. Convoquem i que tots aquests interins que estan ocupant puguin optar a ocupar-la de forma definitiva. La solució senzilla. Ara, no és pas el col·legi ni les pròpies corporacions locals, perquè a qui li pertoca és al Ministeri d'Administracions Públiques. Ho demostren les dades. El 40% dels ajuntaments no tenen secretari de carrera, és a dir, amb oposicions, i la figura està en mans d'interins. Una licitació d'una obra no es pot tirar endavant si no hi ha un secretari que pugui donar fe i habilitar-ho. Per tant, aquest és un problema molt greu que tenim en aquests moments, i la manca de funcionaris, secretaris, interventors de carrera ens porta a això, a que haguem de paralitzar alguns ajuntaments i haguem d'aturar l'activitat a l'ajuntament d'aquest any. El panorama és tan greu que els ajuntaments grans es disputen els secretaris a preus fora de mercat i els més petits ni tan sols hi poden optar. Fa un any, enmig de la pandèmia, l'Ajuntament d'Aguilar de Segarra, al Bages, es va quedar sense secretari municipal. Per a ells, amb menys de 300 habitants i amb poca capacitat econòmica, era gairebé impossible optar un secretari de carrera, perquè n'hi ha pocs, i els que hi ha prefereixen treballar en ajuntaments més grans, amb condicions laborals i salarials millors. Ser una plaça atractiva, doncs moltes vegades es renuncia a venir als pobles petits, que representa, doncs la veritat, ho direm així, pringar bastant. En un ajuntament com, per exemple, per donar exemples d'una ciutat gran, aquest secretari doncs, té una plantilla sota seu doncs, que fa el tema burocràtic, però en el nostre cas, al ser un ajuntament petit, és de proximitat i inclús la gent demana hora directament amb el secretari per poder parlar de les problemàtiques del poble. Però un ajuntament no pot viure sense secretari. Per posar un exemple, sense aquesta figura, ni tan sols es podrien pagar les nòmines dels treballadors. Per això, Aguilar de Segarra i Rajadell, dos municipis veïns, han decidit unir-se i promocionar una treballadora interna de l'Ajuntament. Per mi, té una gran... el que hem fet a Aguilar i Rajadell té un gran avantatge, és que hem promocionat una persona interna que coneixia la problemàtica dels dos municipis, que coneixia més bé la de Rajadell que la d'Aguilar, perquè era funcionari de Rajadell, però tenia coneixements d'Aguilar, i com que són dos municipis de característiques molt similars, era molt fàcil la seva adaptació. El fet de venir una persona de carrera, per mi, sí, que estarà, segurament tindrà alguna formació que la nostra secretària li pot faltar, podria passar això, però el que sí que tinc claríssim és que aquesta persona que vingués s'hauria de situar en un lloc en el que estaria totalment perdut, quan la nostra secretària que tenim actualment coneixia els nostres termes. A efectes legals no hi ha cap diferència. De fet, la seva figura s'ha aprovat per la Direcció General d'Administració Local i és la solució que s'ha trobat per cobrir la falta de secretaris.